que només els pobles que obliden la seva història estan condemnats a repetir-la. I és bo que avui nosaltres no oblidem la nostra història, per això som al carrer. És bo que avui nosaltres tinguem present que estem aquí commemorant una derrota militar. Catalunya, el País Valencià, les Illes, van perdre una guerra a principis del segle XVIII. Però no vam ser de cap de les maneres derrotats políticament. No vam ser vençuts civilment. Si ho haguéssim estat, cap de nosaltres avui no seria aquí i seríem assimilats com uns més en el marc unitari de l'estat espanyol. Però no hi estem. Per això, quan ens hem hagut d'empassar a l'escola, en el sistema educatiu, els que ja tenim uns quants anys, tota una història basada a partir de grans místics i de grans capitans, que no eren els nostres, ni per místics ni per capitans, nosaltres també tenim la nostra pròpia història nacional. Tenim també la nostra pròpia història d'autodefensa del nostre dret a existir entre els pobles lliures. I és per això que avui, 11 de setembre del 2006, vull dir en veu alta el nom de 3 persones que representen, més que mai, aquella història nacional de defensa del país i de combat per la terra. Pere Joan Barceló, el guerriller carrasclet que va combatre les tropes borbòniques. El general Moragues, l'home que per ser fidel al país li van tallar el cap i el seu cap va ser penjat d'una gàbia de ferro durant anys per escarni del nostre poble. I finalment també el general Joan Baptista Basset, un general valencià que va venir també a Barcelona a defensar el mateix que abans havia defensat el País Valencià. Per tant, s'ha acabat l'acomplexament de la nostra història. Nosaltres, que som un poble pacífic, també tenim els nostres generals i els nostres guerrillers en defensa de la pàtria i de la llibertat. També hi tenim dret, perquè també tenim història. Som un poble pacífic i solidari. Avui hem vist i hem sentit abans la participació amb unes paraules que ens han adreçat de representants de Bretanya, de la Unió Democràtica Bretona, de representants d'Escòcia, del Partit Nacional Escocès, de representants de Galícia, el Bloc Nacionalista Gallec, de representants d'Euskal Herria, d'Euskal Cartasuna. Tots ells estan avui aquí amb nosaltres, com nosaltres estem també al seu costat en els moments difícils. Per una manera molt particular, jo vull avui fer públic que continua des d'Esquerra Republicana el nostre compromís en el procés de pacificació al País Basc. I vull que quedi clara una cosa. Cap partit polític com Esquerra, cap polític com jo mateix ha pagat tan car la defensa de la pau i la defensa de Catalunya. I aquests són els nostres 2 valors més importants. La pau i la terra. La pau i la llibertat. I sempre estarem aquí i no ens en mourem mai. Per això sabem perfectament que l'horitzó de l'1 de novembre és un horitzó que exigeix per part de tots la màxima responsabilitat política. No volem que una vegada més es jugui amb el present i el futur de Catalunya. Aquí s'ha parlat de gestió, de si és més bon gestor l'un, si és més bon gestor l'altre. Escolteu, nosaltres som una nació, nosaltres som un país, no som clients, no som consumidors, som una pàtria i som homes i dones que tenim un país, som catalans i catalanes i no volem una gestoria, volem un govern. I per què volem un govern? Sabem que necessitem gent preparada, esclar que sí, però la gent no només tenim problemes per resoldre, que els tenim, els problemes, i que els resoldrem si nosaltres som el govern. La gent també tenim il·lusions, la gent també tenim emocions, la gent també tenim sentiments. I avui,
allò que representen Mas i Montilla. Aquí no hi ha cap il·lusió, no hi ha cap emoció, no hi ha cap sentiment. És aquí l'emoció entre vosaltres, és aquí la il·lusió entre vosaltres, és aquí el sentiment entre tots els que som avui presents a Barcelona. No sé, alguns de què es queixen quan tenen el cinisme públic de dir però escolteu, és que segons quin sigui el resultat, algú farà president, diuen en Montilla, l'home d'en Zapatero. I de què us queixeu? Si vosaltres sou els amics d'en Zapatero, si Convergència és el partit que va anar a pactar amb Zapatero que Catalunya no tingués l'aeroport, va ser Convergència, no va ser Esquerra. De què us queixeu? Si vosaltres sou els que vau anar a pactar a Madrid amb en Zapatero un estatut que no ens dona el poder per decidir a quants nous catalans i catalanes procedents d'arreu del món podem cada any incorporar al nostre país en condicions de dignitat. Per tant, com deia abans en Joan Puigcercós, si depèn del PP o depèn del PSOE el govern de Catalunya, sempre dependrà de Madrid. I n'estem farts de Madrid. N'estem farts de Madrid. N'estem farts del Madrid de la burocràcia, però no del Madrid de la gent, no del Madrid de la bona gent. Som solidaris amb la gent de tot arreu, que també és solidària amb nosaltres. Per això m'ha agradat, venint cap aquí, en aquesta manifestació, constatar com venia gent que m'assegurava que era de l'Uruguai, i m'ho crec. Dic m'ho crec perquè parlaven un català perfecte. I gent que m'asseguraven que eren de Madrid, i m'ho crec perquè parlaven un català perfecte, però dissimulaven molt bé per l'accent que eren de Madrid. I el més positiu, si voleu, emblemàticament, una noia que deu ser per aquí davant, que m'ha dit, miri, sap d'on sóc jo? I sóc aquí, amb vostès, per la cultura, per la justícia, per la llibertat de Catalunya. Diu, doncs jo sóc de Salamanca. Doncs benvinguda la bona gent de Salamanca. No us direm res de nou que no us hàgim dit mai o que no us hàgim avançat mai. Nosaltres diem prou aquest debat estúpid que vol dividir els catalans i les catalanes en funció del seu origen o en funció de la llengua que parlen. Doncs bé, amb aquest debat i amb aquest discurs, Esquerra no passaran, perquè ja us pregunto, bona gent que sou avui aquí, qui és més català? Aquella persona nascuda a Catalunya, que té cognoms catalans, que a casa de vegades parla català, o bé aquella altra persona nascuda a Salamanca, nascuda a Madrid, nascuda a Andalusia, nascuda al Congo o nascuda a l'Uruguai, que defensa Catalunya, els seus drets i la seva llibertat. Aquests són els nostres. Els nostres són aquells que saben que aquest país ha estat des del segle XV, i XVI, i XVII, i XVIII, i XIX i XX, un país d'acollida, una terra d'oportunitats. Aquí qui s'espavila prospera, qui treballa avança, i això s'ha de fer no pas en contra del país, sinó estimant aquest país. Per això nosaltres, abans que res, el valor més important, Catalunya, un sol poble. No ens importa la gent d'on ve, ens importa cap on anem, i anem cap al benestar, anem cap a la cultura, anem cap a una societat on no hi hagi diferències entre homes i dones, que no hi hagi diferències entre la gent que va venir aquí amb una maleta de fusta i un tren vell fa molts anys, i aquells que viuen aquí podent-se pagar una escola privada i una sanitat privada. Per això se'ls en ben refot del que faci amb l'educació pública i amb la sanitat pública. Doncs a nosaltres no, perquè nosaltres treballem per la majoria, no pels beneficis d'uns quants, que són els que sempre han tallat el bacallà en aquest país.